Per visitar l'exposició d'Espriu, l'espectador ha d'estar disposat a entrar a casa seva. El CCCB proposa un recorregut per l'Espriu més íntim que passava els estius al seu estimat Arenys, la cinera literària font de l'imaginari poètic de l'escriptor. L'Espriu més quotidià, però també el més compromès amb la cultura catalana. Un repàs per la seva trajectòria vital, però també de la Catalunya del franquisme i la transició. De fugir de la imatge que potser que tots coneixem i que ha quedat fixada en tots de l'Espriu, que és el de poeta nacional i de ciutadà compromès. Aquí hem procurat donar una visió més panoràmica, més complexa, més caleidoscòpica d'un Espriu que té moltes vessants. No en va Espriu a guanyar-se la fama de meticulós i atent. Responia una a una amb la seva particular cal·ligrafia totes les cartes que rebia de coneguts i admiradors, alguns tan il·lustres com Josep Palau i Fabra, Josep Maria Espinàs o Montserrat Roig. Autor prolífic, va dedicar bona part del seu temps a escriure obres de teatre. Les primeres, com Història d'Esther, no van ser sempre ben rebudes per la crítica. Amb la publicació de La pell de brau i esquivant la censura amb una alegòrica crítica de l'Espanya de la postguerra, es va convertir en un símbol de la lluita antifranquista. Les revistes culturals van jugar un paper fonamental en la construcció de la imatge pública de Salvador Espriu. Malgrat ser poc amic de fer-se fotografiar, en els darrers anys va esdevenir gairebé una icona. El mite va començar a crear-se sobretot arran de la seva visió d'una Catalunya lliure que recollien tots els mitjans. Fa 100 anys del seu naixement, però l'obra d'Espriu és tan vigent com el primer dia. Quan siguem independents, no passaran aquests abusos a l'hora. He mirat aquesta terra al meu.